Metzineres, un podcast de Miren Nebot i la Bruixa Verda. Ja tornem a estar aquí. Què tal, com esteu, metzineres? Espero que ens hàgiu trobat molt a faltar, perquè volvemos más fuertes que nunca. Y vamos con un nuevo episodio de la roda de les festivitats. Exacte. Per què parlarem de la roda de les festivitats? Per què és important la roda de les festivitats? Mira, per la gent que no sàpiga què és la roda de les festivitats, és com si fos un calendari, Sí. ¿vale? Per a que tu Sí. t'hagues la idea, però és cíclic, ¿vale? És el calendari que tenien pues, antigament, no? Els celtes, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, antes no havia... És que ara el calendari que tenim actualment, un senyoro vino y dijo, hi haurà tants dies i es dirà lunes, martes, no sé què, però clar, antiguamente pues no, es regien per les llunes. I per la naturalesa, els Clar, cicles de i la pels cicles de la natura i tot això. Llavors, aquest calendari antic... Quan la bruixeria governava el món. Eso! Abans de les grans Coño. religions, el cristianisme... Doncs es diu roda de festivitat celta o el que sigui. Entonces, n'hi ha 8. Molt bé. Vale? 8. I començaríem des de Samain fins... O sigui, Samain seria Tots Sants, no? Sí. Per fer una equivalència. La festa dels morts. I aniríem passant doncs, tot fins a tornar a Samain, perquè Samain és com el cap d'any perquè la tierra muere, no? D'alguna manera. Sí, muere para ja ho renacer. parlarem, això, perquè esto és Mi tema. Eso, tu tema, i llavors morts. ella us ho explicarà més tard. Llavors, què és la roda de festivitats? Molt resumit, això. Un calendari marca els solsticis, els equinocis i festes agrícoles, perquè antes, si no havia comida, no havia nada. Llavors hem dit que n'hi havia 8, que els podem anomenar, si vols. Samain, 1. Iule, 2. Després venia Imbolc. Després ve... Hi ha una que té un nom molt raro. Jo no el sé pronunciar. Sí, jo sí. Vale. Imbolc, després ve Ostara, després ve Beltane, després ve Lita, sí, Lugnasat, o Lamas. Impronunciable. No, o Lamas també li pots dir. Vale. Llavors ve Mabon i llavors Mabon. pues, Samain otra vez. I una cosa curiosa que us vull dir, que Què és? jo t'ho vull explicar, Què és? Explica'm, és que sisplau. aquesta roda de festivitats, o sigui, avui en dia que celebrem festivitats i no sabem per què, per exemple, Sant Joan... No sabem d'on ve res. Bueno, Nadal sí, perquè és com tema religiós, no? Sí. És com la Iglesia ens ha dit pues nació Jesús, hay que celebrarlo, no? Correcte. Bueno, doncs tot això s'hi va estar enrere i coneixes aquesta roda de festivitats, te n'adones que és el mateix. En realitat estàs celebrant el que antigament ja celebrava, el que passa que, vulguis o no, la Iglesia ha imposat les seves festivitats i ara ho celebrem, no sabem per què, però ho celebrem, però clar, Clar, és perquè ho va copiar, era puto pagano abans, no era de caràcter religiós. Que al final el cristianisme està arrelat a un substrat totalment pagà i màgic. Ja, tia. Això et peta el cap. És que molta gent no sap. Per exemple, ara Yule, no? Yule, què és Nadal? Que és el nacimiento de Dios. Que resulta que si tu mires la roda de festivitats diu que és el nacimiento del sol. Clar. Del dios sol, no? Vosaltres heu pensat, gente, per què fiquem un puto avet a casa? Perquè què em diràs que té això de cristiano? Nada. Nada, és pur Un pagano. puto avet a casa, exacte, i ens reunim per fer sopars? ¿Por qué lo hacemos esto? ¿Por qué lo hacemos? Ningú sap, no? Pues perquè si tu tires per atràs, veus que antigament el que es feia és encendre un tronc d'abeto o d'un arbre gros, ¿vale? Ja sigui de roure, d'avet, lo que tuvieran, ¿vale? I entonces es cremava per reunir-se, les típiques sopars que fem, reunions, no? Per no morir de frío. Clar, makes sense. Saps? Llavors, Makes per això sense. nosaltres doncs, venerem l'avet, l'adornem, perquè era com un símbol de, joder, no vamos a passar frío, no ens morirem. Però clar, ara ja és de plasticucho guarro, li fiques tot... Tot s'ha pervertit. Vale? Tot s'ha pervertit. No passa res, vale? No passa res. Evolució. Us heu de comprar un grèvol, vale? Busqueu el que és un grèvol, i el podeu adornar a casa, el podeu goix fer grèvol? créixer. Com? És la planta aquesta que també se li demanen desitjos Sí. i la gent es petoneja a sota. No, això és el muòrdego, el vesc, això és una altra cosa. Vale. El que es posa sota de les portes para que os deis besos i abrazos i tal, és el vesc, el muòrdego, és otra cosa. Que el muòrdego, ara que estem parlant d'això, és molt màgic, saps per què? No. Perquè és una planta que neix sobre un arbre, o sigui, no toca el terra. I pels druides és molt, molt màgica perquè és una planta del cel, perquè no creix al terra.
creix a altres branques de otros árboles. Es como invasora, de alguna manera. Ya hablaremos de esto quan arribi Nadal. Esto era Yule. Què més? Què més? Sí, per exemple, Yule, no? Després ve Invol, que és la Candelera. La Candelera és una virgen, que es diu Candelera o Candelària. Candelària. La Candelària. Vale? Que si tu busques informació, la muchacha, ahí donde está ilustrada, es igual que la mismísima Brigitte, o Brígida, Santa Brígida, ¿vale? Que busqueu les il·lustracions perquè és que es veu igual tant Brígida com la Candelària és la mateixa. És la mateixa. Ella sale con una llama en les manos, bueno, en fi. Doncs és el moment d'anar al riu a recol·lectar juncos, vale? Perquè s'ha de fer la creu de Brígid. Us deixarem aquí una imatge perquè sapigueu el que és, perquè és tradició, i aquesta creu és una creu de protecció que s'ha de posar a les portes de casa. Molt bé, important. Antigament és una festivitat de dones, això. Molt bé. Ho feien les dones, es reunien les dones mentre els homes feien treballs al camp i teixien aquestes creus i tal. Molt guai aquesta festivitat. Després viene Ostara. Ostara. La Pasqua. I té a veure amb el ressorgiment de la primavera, l'allargament dels dies, sí, perquè Ostara és l'equinoci. Vale. És l'equinoci de primavera. Tot té sentit. Sí, vale. Busqueu informació sobre Ostara. Bueno, Ostara, Easter en anglès. Easter, idiomes. Està molt relacionat amb huevos, huevo de Pasqua. Està relacionat amb liebres també, perquè és com la fertilitat, tot això que comencen a sortir les flors, no sé què. Ostara, buscar informació d'Ostara. Després d'Ostara, quina més ve? Beltane. Beltane és Sant Joan? No, Sant Joan és altra. Beltane és una celebració de foc, perquè ja empieza el caloret, ja ha passat l'equinoci de primavera, hem deixat enrere el que és el fred, ja comença a haver el caloret, tal i qual, Beltane, que és una celebració de fuego i de caràcter sexual. Molt bé. Perquè es posa... Fertilitat. No sé si ho heu vist mai, aquests troncos tan altos o palos altos que hi fiquen cintes de colors i ballen, no sé què. Bueno, esto es una representación del coito. Ah, molt bé. Perquè el que és el pal representa el rabo, sí, el rabo en si, i està clavat a la terra, que representa chocho, és una penetració, i el que són les cintes és com, bueno, esto que te digo. Molt bé. És una celebració. Buscar-lo. Ja no ho volen de la mateixa manera que ho veig. Ja no és tan maco, sense allà... Perquè era la manera de també fomentar que hi haguessin jocs entre els joves, saps? Molt bé. El roneo. El roneo. Això era Beltane. Molt bé. Llavors ve Sant Joan. Solstici d'estiu, que es diu... Lita. Que maco, no? M'agrada. El solstici d'estiu a mi m'agrada molt perquè és el punt, on el sol està en su màxim esplendor. És el dia més curt de l'any. Sí, exacte, la nit més curta de l'any. I saps què passa? Que l'Església va voler treure-ho, ¿sabes? Porque era la noche por excelencia donde se hacían hogueras, la gente bailaba alrededor del fuego. I on es queia el vel dels morts i dels vius i tot era lignal i tot era màgic. Que no va poder, era massa fort. Pues puso ahí un señoro, San Juan. Clar. Sempre pues igual, hay un puto señoro. Sempre igual tot. Vale? Però que sapigueu que Sant Joan era... Bueno, Lita és el solstici d'estiu, momento álgido del sol. Què passa aquest moment? Es recullen flors, perquè hi ha moltes flors que són solars, vale? I llavors en la nit, al voltant del solstici és quan el seu poder està al màxim. Per això ara es recull les herbes per fer ratafia, per això ara es recull l'herba de Sant Joan l'hipèric per fer oli d'hipèric. Es recullen en aquesta època perquè és quan el sol està més fort i la planta està com a tope. Que per cert, jo aquí he portat una mica d'hipèric, està sec ja, perquè lo veas. Que bonico. Veus, aquest es troba, bueno, superautòcton d'aquí a Catalunya, es troba arreu. És que tenim moltes plantes supermàgiques i meravelloses als nostres boscos i les nostres terres. Sortiu al bosc a buscar. I per mi, jo tenia entès, per mi, les dues nits més màgiques de l'any, una és Sant Joan i l'altra és la nit de Tots Sants, Samain. Sant Joan es diu que és una nit màgica perquè és això, no? És la nit més curta de l'any i llavors es deia que les bruixes sortien. I els morts, perquè es queia la frontera que dividia les normes dels mortals, de repent deixaven de funcionar i s'entrava en aquesta zona liminal d'umbral on es podia establir connexions entre el món dels vius i el món dels morts i per això es feien tants rituals. I tenen tanta importància. Tu n'has fet? Hombre! Jo també. Hombre!
Volem saber quins rituals vau fer per Sant Joan. Deixeu-nos als comentaris, que los leeremos. Jo t'haig de confessar una cosa. A veure. O sigui, òbviament no diré quin ritual vaig fer, però és el primer cop que vaig fer un ritual una miqueta... Dark. dark. No diré més, Ok. però és la primera vegada que Bueno. ho he fet assumint les conseqüències. No sé què passarà, però ho he fet, ja està. Doncs jo vaig fer un ritual, vaig anar a la platja, vaig encendre mis velites grogues, en aquest cas simbolitzant el sol, no? El solstici. Vaig cremar herbes de temporada, me banyé a la playa, perquè una se tiene que bañar. Sí. I llavors vaig demanar mis propòsitos de cara en endavant, que òbviament és que este podcast se haga superviral. Bueno, es que esto no hace falta Se pedirle a haga nadie. superviral i l'any que ve vamos a estar en puto Podimo. Vale? Nos heu d'ajudar! L'any que ve hem d'estar al Podimo, vale? Jo saps a qui li vaig pues fer una invocació? ¿A quién? A Sant la Muerte. Per estar Que no en és Podimo. la Santa Muerte. No. És Sant la Muerte, argentí. Vale? Sant la Muerte. Sant la Muerte. Vale. I què li vas dir? No puc dir-ho. Vale. Pues ahora ve el que te gusta a ti decir. Samhain. No. Joder. El que te cuesta decir. El que me... Lugnasat. Lugnasat. Que aquest es celebra l'1 d'agost. Ok. L'1 d'agost. Luego, ¿cuál viene? Equinocci de tardor. Mabon. Mabon. És abans, que Samhain? Sí, Samhain és a Estic l'octubre. nerviosa. Mabon és als finals de setembre, normalment és el 20 y pico por ahí, ¿vale? Es la equinocci de tardor, cuando ya empieza todo a pausa, ¿sabes? Venim d'època de y a Mabon ya es comienza como una época de introspección, de muerte de tierra, porque se acerca Samain, se acerca muertos. Vale? Llavors, la mi de Mabon m'agrada molt perquè també tu vas al bosc a Mabon, vas al bosc a Ostara, que recordo que és la que no sé de primavera, no té res a veure. No té res a veure. al bosc a Mabon? Obvio, jo Vale, totes les vale, festividades, jo sempre vaig al bosc. Molt bé. Sempre. De fet, organitzo Bueno, sí. aquelarres. El bruixa del Que bosc. si voleu vindre, escribir-nos. Tu vas, per exemple, a l'equinocci de la primavera, que és a Ostara, i vas a Mabon, o sigui, el bosc canvia completament, Clar, és que perquè és això també és molt maco supercíclic, Els canvis saps? de la natura. Entonces, a Mabon, que ja comença a ser l'equinocci de tardor, tu ja comences a veure els colors més rotllo marrons, naranjas, més les fulles comencen a caure... És la meva època preferida de l'any. Best Comença època, l'amor. ¿vale? Tothom diu, se acabó el estiu, tristeza y las brujas. M'encanta. Contentes, Llegó felices. Miera. Sí. I ara viene Samain. Samain, que jo li dic Samhain, i em quedo molt ampla perquè m'agrada com sona, punto. ¿Estáis listos? Porque Samain es la festivitat de les bruixes, la con mayúscula, la festivitat, crec que la més important. Jo crec que sí, per mi és una nit super especial, super màgica. Aquí a Catalunya li diem Tots Sants, però clar, la tradició és molt més antiga i prové del món celta. Es deia que abans de que arribés Samhain, que oficialment és el 31 d'octubre, tot el que fos el bestiar havia d'estar recollit i també tots els camps i els cultius tenien també que estar recollit. El que no s'hagués pogut recollir aquella nit s'havia de deixar, perquè arribava Cailleach. Cailleach és com, pels antics celtes, l'esperit de l'hivern, la mort, representa... Bueno, el recogimiento, no? Sí, és com una deïtat molt important que també s'ha perdut molt perquè, clar, després de tots aquests segles i la imposició de la religió, doncs s'ha perdut tota la informació que es tenia, però el que ha arribat és que era una espècie d'esperit, de bruixa, de deïtat, que el que feia era... Ella tenia un vestit fet de pell humana, es deia... Uau, a lo Lady Gaga, a lo Lady Gaga. I arribava i, bueno, doncs passava pels camps i aleshores ja no es podia tocar res, tot estava mort. I aleshores ella donava inici a la meitat obscura de l'any. Aleshores, la nit de Samain, també això hi ha com una espècie de debat, perquè no se sap si durava una nit... Avui en dia celebra la nit del 31 a l'1, sí. però es creu que en l'antiguitat podia Eren durar diversos dies. de 3 a fins i tot 7 dies. Sí. Val? El que passa que sí que sempre s'ha establert que la nit més màgica era la del 31 i a l'1. Aquí era la nit liminal, on de nou, el món dels vius i dels morts entraven en contacte l'un amb l'altre, totes les normes que regien en el món dels humans
queien, aleshores es feien rituals, es feia moltíssima màgia, era molt perillós tot el que es fes en aquest temps liminal i aleshores doncs, hi havia tot tipus de rituals. Un dels més importants era el del foc, les fogueres. Clar, s'apagava la llar domèstica i s'encenien nous focs per purificar-ho tot i també per protecció. Per exemple, es feien passar el bestiar entre les flames perquè era una manera de protegir-lo de les malalties, de lo malo. Sí, de tot també quan hi havia gent endemoniada, hi havia gent que tenia tot tipus de problemes, passar-ho per foc era una manera d'eliminar tota la merda que hi hagués per dins. Es feien tot tipus de rituals. Per exemple, era molt típic deixar la porta de les cases obertes per qui volgués entrar. Uau. Quan es feien grans banquets o grans sopars, també era molt típic deixar plats i cadires pels difunts, pels avantpassats d'aquella família o els que voltessin per allà, perquè hi ha esperits errantes. Aleshores, també és molt interessant perquè, clar, com era una nit tan màgica, s'obrien portals, es queia el vel que separava els morts dels vius i es diu que era una de les nits més importants i més poderoses per fer tot tipus d'adivinació, també. I, clar, passa que s'ha perdut molt, la majoria de textos que parlen del Samhain, l'autèntic, no el neopagà, daten de l'època medieval i les primeres referències que hi ha sobre el tema són de monjos irlandesos i aleshores es creu, s'apunta que es remuntaria a uns 2.000 anys, o sigui, sobre el segle zero. Jo tinc una pregunta. Pregunta. Per què es porten flors als morts el dia 1? Bueno, doncs perquè és la nit dedicada als morts, aleshores, antigament s'invocaven els morts i, per tant, hi havia una relació i una connexió directa amb peticions i record. Per un costat, era una manera de recordar els avantpassats perquè no hi havia la mateixa consciència que hi ha ara, que simplement estan com apartats en aquella època, formaven part del dia a dia i de la vida de la gent. Aleshores, era una manera de recordar-los, de demanar-los coses, protecció, sobretot, peticions de tota mena. I aleshores, per això se'ls feien entrega de flors, espelmes, també és molt típic deixar gots d'aigua per les ànimes. Hi ha alguna flor especial? Perquè jo sempre veig que porten les mateixes flors, però poder té alguna a veure? És que depèn de la tradició, depèn del lloc, varia molt. Jo sé que el xiprer jo l'utilitzo per fer rituals de duelo, de pèrdides. És que el xiprer és un arbre que està als cementerios. Sí, perquè jo la conclusió que he arribat, però clar, és la conclusió, mire conclusió, és perquè necessita poca aigua, és un arbre bastant sofert en aquest sentit. I, jolín, que en veritat... És que l'energia que té del xiprer és com esto, ¿no? Muy de ceremonial. Sí, és com un arbre oblidat, que no cal que el cuidis molt perquè creixi... Com un muerto, no? Sí. És que està tot, és com una metàfora tota l'estona del mateix. I saps què m'agrada molt de l'època aquesta de Tots Sants de Samhain, que està molt relacionat amb la mort, que és que la tierra muere també. Clar, és que és una metàfora, és la pròpia naturalesa que mor per després renéixer i és l'època en la que ara ens en recordem dels morts, però els morts sempre estan allà entre nosaltres, ens acompanyen en el nostre dia a dia. És com l'època que és com aquest dia s'hi ha d'anar sí o sí. Clar, el dia 1. Que és quan la tierra muere perquè cauen les fulles, les flors ja no hi són, ja. I jo segurament aquesta gent que ens està veient preguntarà i jo com puc celebrar aquestes festivitats, com puc fer? Doncs jo us recomano, tu ara dius el teu, ¿vale? Jo recomanaria primer que us informeu sobre cada festivitat, perquè n'hi ha informació a tot arreu, ¿vale? Si no mires este podcast que hem parlat 4 pinzellades. I llavors una de les coses que jo faig és que jo al meu altar, que vam estar parlant del teu altar, doncs jo el meu, segons l'època de l'any, segons la festivitat, també l'adapto una mica, és a dir, per exemple, ara Samhain, que estàvem parlant de Samhain. Doncs quan arriba Samhain, jo poso tot de flors seques, encenc alguna espelma de color taronja perquè em recorda una mica l'energia de Samhain, o jo què sé, arriba Yule, Nadal, doncs busco informació del Nadal, doncs jo què sé, parlem del grèvol, doncs al meu altar poso grèvol, puc fer també una mica d'encens natural d'avet, jo què sé, m'ho invento. Coses així, que no és fer un gran ritual, però vulguis o no, també és com que t'alinees amb aquestes festivitats. Tu com ho faries per celebrar d'alguna manera? Jo tinc una manera de practicar rites molt personal i molt pròpia. És a dir, jo puc conèixer tradicions diferents i agafo una miqueta el que m'agrada de cada cosa. Aleshores, per exemple, si jo normalment treballo amb els morts, per dir-ho d'alguna manera, Samhain és com
encara s'accentua més tot. Aleshores, doncs, sí que acostumo a anar als cementiris, m'agrada molt dedicar temps a llegir... ¿Vas a ver tus muertos o los muertos en general? Los muertos en general. Vale. De fet, els meus propis els tinc bastant oblidats perquè sempre estan com molt amb mi, però no els visito tant com m'agradaria. Aleshores sí que m'agrada com molt fer un recorregut entre morts anònims, demanar-los coses, sempre deixo alguna cosa, pues ara que em vaig tallar el cabell, doncs algunos pelitos se quedaron por ahí. Ahí estan. Sí. Bueno, jo el consell que dono és que mai se li han de tenir por als morts, perquè els morts volen ser recordats, els morts no volen desaparèixer. Aleshores, no sé, jo tinc una relació supersana amb els morts, molt més sana que amb molts vius. ¿vale? Sí, o sigui, sí. Això és que els morts ¿sabes em qué donen pues, pau. podríem explicar? Ya que ¿Qué, estem Cari? hablando de cementerios y de muertos y de tal, lo que farem, nuestro próximo evento. El 19 de setembre... Espera. Atents y atentas. Se viene notición. Mira. El 19 de setembre, l'Estela i jo estarem juntetes i organitzarem per qui vulgui venir, conèixer-nos i escoltar-nos un ritual relacionat amb els morts, amb els antepassats i també ¿Y dónde lo haremos? Doncs una part el farem a dintre del cementiri del Poble Nou. Qui vulgui conèixer la història, les llegendes del Poble Nou, de la mà de... Esa jefa... que ho conec com si fos el pati de casa meva, aquell cementiri. A més, el Poble Nou, el cementiri és molt top. És el més antic de Barcelona. És molt top, ¿vale? Farem una visita i explicarà sus llegendes i sus coses. Sí, perquè a més m'agrada, perdó, puc fer un apunt? Sí, tant. És que normalment quan es fan els tours de cementiri, doncs hi han com les paradetes obligatòries d'aquesta és l'escultura tal, superimportant, que jo, o sigui, l'arquitectura funerària, tot el meu respecte, però no és la meva branca. Claro. La meva branca, doncs, a mi m'agrada més potser explicar les històries interessants que s'amaguen darrere d'algunes làpides que la gent no sap, saps? Serà un ritual super exclusiu perquè no podem ser la puta i el que sigui al cementiri. Serà molt poques places. Serà al cementiri de Poble Nou. Farem aquesta visita, la Mir us explicarà cosetes i llavors a fora, just a fora, hi ha una pineda, no? Us explicaré, per exemple, quina és la cripta més embruixada i on es practica més bruixeria de tot el cementiri, per exemple. Bueno, això. Coses guais que heu de vindre, no hagues més spoilers ja. No, però bueno. I llavors, a l'acabar, sortirem a fora, que hi ha com una pineda, i allà farem un ritual per connectar con nostres ancestros. Correcte. Això serà a càrrec de l'Estela. Exacte, ho guiaré jo, ¿vale? Seran places super exclusives. Si us voleu apuntar, us heu d'entrar a la pàgina web labruixaverda.com i hi ha un apartat que fica Próximos Encuentros i allà busqueu i sortirà el velo entre los muertos o alguna cosa així, cliqueu i allà podeu fer la reserva. Que és molt fort perquè ara m'acabo de recordar que fa un any o dos quan ens vam conèixer tu em vas proposar fer aquest ritual. Ja. I què et vaig dir jo? Que no et veies capaç. Em va dir, no em veig capaç i jo. I ho vaig fer. Aquí estem. Aquí estamos. Aquí estem. Obvio. Llavors, serà un ritual molt potent perquè és una col·laboració entre les dues i jo crec que si us agrada tot aquest món dels cementiris, màgia un poco dark, ¿no? Sí. De muertos i tal. I tot el que són... Màgia poderosa. Sí, poderosa. Tot el que és la bruixeria i tal, o sea, mejor aquí que estarem. Este evento no trobareu enlloc, ¿vale? Y ya está, ¿no, Cari? Y ya está. Que nos estamos enrollando no, es que, a ver, con dos persianas. És potente, eh? Ja, no, ja. Vale, ja està. No facis més Apunteu-vos. Bueno, total, tornant a nostre tema, a mi el que m'agradaria també de les rodes de festivitats, Sí. L'últim que vull dir ja, l'últim, ja me callo, és que m'agrada molt aquest tipus de calendari perquè nosaltres som una societat que tot el dia tenim que estar produciendo. Venga, dale, pa'lante. Bueno, pues la roda d'aquestes festivitats ens recorda que somos cíclicos. Tio, i que venim de la natura. Exacte, hi ha un moment en el que hem de créixer, hi ha un moment en el que hem de recollir fruits, hi ha un moment en què hem de descansar i hem d'esperar, exacte. Tot requereix el seu temps. Exacte, ens recorda això. Sí. I dejar de ser tan putos productivos tot el dia fent coses que per arriba, que per abajo, que no. S'ha d'intentar ser una mica més cíclic. Bon missatge. Ja està, no? Estaleta. Ja me callo. Sí. Espero que us hagi agradat aquest super episodi. Ens veiem la setmana que ve, que serà un podcast potente perquè parlarem de mitologia. De dioses dones poderoses. Las malas del cuento. Las malas. Esto. Y ens veiem. Deixeu en los comentarios, me gusta, suscribiros al canal, seguirnos en Instagram, seguirnos a todos los lados menos por la calle, no nos sigáis. Cita de Malbert.
I res més. Besos i abrazos de brujes. Ciao!